El districte de Sant Martí continua a l'avantguarda de la transformació del seu passat industrial en un present tecnològic. S'ha convertit en un model de ciutat intel·ligent i sostenible, on les antigues naus industrials en desús reviuen adaptades a les necessitats del segle XXI. Un exemple és la fàbrica tèxtil de Ca l'Aranyó. Acull des de 2009 el campus de la comunicació de la Universitat Pompeu Fabra, conservant bona part de l'estructura fabril original. Al seu voltant s'hi poden trobar edificis de nova construcció, dissenyats seguint les darreres tendències arquitectòniques com el Mediatic. Tots aquests canvis espectaculars que s'han produït es poden descobrir amb l'itinerari guiat de Smart City, que diàriament surt des de Plaça Catalunya. Aquest procés evolutiu del districte va començar el 1992, quan els Jocs Olímpics van permetre obrir Barcelona al mar i crear el port i el barri de la Vila Olímpica. El Fòrum de les Cultures, celebrat el 2004, va servir per acabar la transformació del litoral del districte. La nova fesonomia va donar un nou impuls a la ciutat, situant-la a l'avantguarda de les capitals europees. El proper repte que afronta Sant Martí és exercir de nova centralitat urbana una vegada finalitzi la reforma de la plaça de les Glòries i el projecte Canòpia Urbana sigui una realitat. El Disseny Hub Barcelona, juntament amb el nou Mercat dels Encants, l'Auditori i el Teatre Nacional de Catalunya, convertiran el districte en el futur centre neuràlgic, cultural i urbanístic de Barcelona.